Sobretot l'anglès, perquè trobo que és un idioma superimportant avui dia i l'he pres sense donar-me en compte. El que crec que m'ha portat a anar a una escola anglesa és tenir l'idioma a nivell nadiu des de ben petita, perquè el que s'aspira amb l'escola anglesa és que a sisè de primària tots els nens parlin a nivell nadiu. Mentre estava allà, sí, perquè, clar, és molt diferent la manera de funcionar d'allà, de França, la d'aquí. Clar, jo veia que tots els meus amics, o part dels meus amics, tenien, per exemple, totes les tardes lliures a la universitat. Doncs jo feia 8 hores de classe diàries. Que està mal muntat, però això ja és un tema de l'escola de Barcelona italiana. Només això, per entrar a periodisme, la que vaig haver d'armar jo. Vaig estudiar moltíssim i fins i tot així vaig estar a punt de no entrar. Sí i no, o sigui, sé que sóc capaç de parlar perfectament en francès, de que m'entenguin, d'entendre perfectament, sóc conscient que no arribaré mai a aquest nivell. Un cop entres al col·le et diuen sí, sortiràs d'aquí parlant l'anglès, com el català, no? Però cada vegada em dono més compte que igual no el parlo com el català, però al mateix nivell que el castellà sí. Van optar per una escola anglesa perquè tenien un interès especial en això, no? Ells havien viscut als Estats Units durant molts anys i van dir, ostres, si neixen amb això, tot això que tenim guanyat. De fet, el meu pare em volia apuntar al col·le italià i la meva mare no estava convençuda pel fet aquest de l'elitisme. Però jo crec que al final estan contents tots dos d'haver-me apuntat allà. No sé si vull que els meus fills vegin aquests avantatges. Òbviament, com a mare que soc, com a mare futura i no sé. I ara, doncs jo crec que sí que es portaria. Potser no al liceu, però una escola que doni importància també a un tercer idioma. Home, ho hauria de consensuar amb la mare, en aquest cas, però sí, jo crec que sí, perquè crec que és un afegit molt important conèixer més que una tercera llengua, una tercera cultura també.